Quin llibre tan guapo, tio! Sí, és de Tintín. Hòstia, que guai. És de socials pel Tintín. Bé, bon dia. Va, anem a fer la pregària. Mira. Llegeixo això? Què és això? Entén la lletra? Bueno, no ho sé per què és teva, però bueno, ja ho intentaré. Déu ens ha epictat a conviure junts i conviure junts. Les lleis escrites en el Testament de Jesucrist. Jesucrist ens ajuden a conviure amb l'entorn que ens envolta. Clar, perquè és entorn i ens entorna. Lloat sigueu! Lloat sigueu. Lloat sigueu, ó Senyor nostre, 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 per la nostra Mare Terra, con sosté i ens alimenta, per les flors, el fruit i l'herba, limpa el mar i les muntanyes, lloat sigueu! Doncs per fer així d'animat no caldria que ho féssiu, eh? A més, heu de vocalitzar i dir-ho amb més ànima, amb més empenta. Uah! Bé, avui farem tot el dia socials. Què fa? Jo no sé què fa. Bé, com ja sabreu, avui no hi ha l'Helena Vila i la Montse, perquè els he donat el dia lliure com la resta de professors, excepte l'Emília, que no l'he pogut fer fora. Però és igual, perquè he estat aquí al costat fent reforç amb en Ricardo. A l'hora del pati estudiarem socials, però no baixant al pati i fent veure que estudieu, sinó que estudiareu aquí, tots junts, i podeu fer preguntes, això sí. I a la tarda començarem a 2:45 per poder enllestir tots els temes. A les 5 de la tarda! Socials, eh? Mare meva, socials. Encara sort que no s'ha quedat temps per darrere. Dímelo, Omi. Explica'm a Hitler que va néixer el 1845 i va morir el 1923. En sèrio? Sí. Jo aquesta cosa no m'agrada, perquè jo les dates són molt dolent, però saps el neoclassicisme al final me l'he pres. I tu te l'has après? No, Mare meva. El neoclassicisme, El reformisme borbònic. El borbònic. Mare meva, no puc, jo. Ja estic entre Napoleó, que si Hitler, que si... Hem fet tot el llibre en un dia, mare meva. Bueno, és tot el que quedava del llibre. No estic, jo. Mira, no estic anant a la càmera.